actualidad. Hem escoltar-los. Senyencs, senyenques, veïns d'altres pobles, alcaldessa, regidors, pregonera, pubilles, dames i acompanyants, bona nit. Després d'estar tot l'any esperant aquest dia, per fi ha arribat. Aquesta nit donem el tret de sortida a les festes majors 2014. Tot i que per a tothom són unes festes especials, per als quintos del 96 encara ho seran més. Durant aquests dies podeu comprovar que, tot i ser una quinta, on ho fem tot a última hora, on ningú no arriba mai puntual als llocs, on tenim problemes amb els garitos, on hi ha gent propensa a tenir accidents de moto i on tenim un parell de seiles, Andrés, Marx, Maites, Laures i Paus, som uns joves que volem apostar pel futur de totes aquelles activitats que es fan pel poble i xalar i aprofitar cada minut de les festes al màxim. Molts de nosaltres vam començar a anar junts a la guarderia. Més tard vam entrar al col·le, on cal recordar aquelles hores de pati en què a l'entrar a classe pareixia que haguéssim vingut de treballar del camp, ja que portàvem pedres a les butxaques i brutícia per tot arreu. Després de 3 anys vam passar al pis de dalt, on vam acabar sent uns experts en fer cal·ligrafia, càlcul mental i comprensió lectora, i on fèiem uns partits de futbol en els quals ens deixàvem la vida. En acabar aquesta etapa vam entrar a l'institut, on tot va canviar, nous professors, noves assignatures, recuperacions a juny i setembre, tot això fins a arribar a la graduació de quart, on alguns de nosaltres vam decidir fer el batxillerat i d'altres van decidir escollir un altre camí. I per fi van arribar els 2 últims anys a l'institut, on cal dir que hem patit més que mai. No només ens hem tingut que centrar en fer deures, deures i més deures, exàmens i més exàmens, sinó que a meitat de curs ens van comunicar allò tan especial per a nosaltres, organitzar el ball de quintos. Les classes ja no van consistir en escoltar com analitzar obres d'art, com fer derivades integrals o com fer una redacció d'anglès perfecta, sinó que es van convertir en classes on estàvem més pendents del mòbil per a veure si al final tindríem DJ o no, o per fer quadrar els grups amb els horaris establerts per a la fira i el ball. A més, per si no teníem prou feina, ens va tocar pensar una disfressa per al ball de Carnestoltes, on vam aconseguir un 3er premi, organitzar les típiques passades de manta, obrir la xupiteria al xaloc i fer les camisetes. Finalment, va arribar el dia de ball i el moment especial per als que després de les votacions efectuades el dia abans han sortit elegits com a pubilla, dames i acompanyants. Al nostre parer, va ser tot un èxit i això ens va donar forces per a poder netejar el pavelló i anar a la taverna morts de son. A més, 2 dies després i un dia d'exàmens finals, vam anar a col·laborar a la Diada del Recapte. Després de passar tot això junts i veure tots els dies que ens queden de festes per davant, no podem pensar clarament en què serà de nosaltres d'aquí uns anys. En molts moments ens hem barallat per coses sense sentit, però, com sabeu, això passa fins i tot a les millors famílies. Potser molts de nosaltres marxarem fora i els nostres camins es distanciaran, però totes les amistats i els bons moments viscuts quedaran sempre per al nostre record. Entre tots hem aconseguit crear una gran família i sabem que cada estiu ens tornem a trobar i podrem recordar tot allò que hem viscut. Per això només us volem demanar que aprofiteu, xaleu i recordeu per sempre aquestes festes perquè seran úniques. A més, tingueu present que allà on aneu sou representants del nostre poble i cal dur el nom de la Sénia sempre ben amunt. Visca les festes majors! Visca la Sénia i visca els quintos del 96! Bueno, els quintos, com ells mateixos han dit, el 96, que són els quintos d'aquest any. Recordem que els quintos a moltes poblacions són els jovens que fan aquest any 18 anys o que entren als 18 anys, sempre fan aquest Parlament, que parlen de la seva vida, el seu transcurs dintre de la població de la Sénia. Tot seguit, intervindrà el regidor de festes, Joan Moisés Reverter. Comencem amb els primers parlaments, en aquest cas el regidor de festes, el senyor Moisés, molt conegut a casa nostra, per moltes entrevistes evidentment que li han fet, el regidor en aquest cas de festes, Moisés, que per cert ha sigut fa poc pare, des del qual també d'aquí volem felicitar-lo. Els últims mesos de classe, la veritat sí que afectava una miqueta el tema d'estar pendent de totes les vostres reunions. Però bueno, al final heu superat les paus i aquí esteu. Bé, bona nit a tothom, alcaldessa, pregonera,
autoritats que aquesta nit heu tingut la deferència d'acompanyar-nos, regidores, regidors, pubilles, dames i acompanyants del 2013 i 2014, senyenques, senyencs i públic en general, sigueu tots benvinguts a l'acte de proclamació. Una salutació cordial també a tots els espectadors de la televisió i a aquells que ens seguiu a través de les xarxes socials, a través del canal YouTube, Facebook i Twitter, i aquest any a través de dues aplicacions app de mòbil. Si volen que sigui sincer, avui no tenia gens clar, però gens clar estar aquí davant de tots vostès. Sempre ho he dit i ho he explicat, que tenia la mania que avui Anna Miralles m'hi cridaria i em diria: baixa corrents i vés-te'n cap a l'hospital, que la teva dona està de part. Sort que he tingut que la meva xiqueta, la meva filla Laura, ha tingut tot el coneixement del món i ha nascut 15 dies abans i per tant puc estar aquí davant de tots vostès. El que dèiem, només començar, felicitats al regidor de festes, el senyor Moisès, per la seva paternitat. Ja sabeu que s'acaba la legislatura i per mi ja és l'últim any com a regidor de festes majors. I per tant no vull deixar de passar l'ocasió per donar les gràcies a totes aquelles persones i entitats que cada any feu possible les festes. Entre tots hem aconseguit que les festes majors de la Sénia siguin conegudes a tot el territori, per la seva diversitat d'actes, per la participació i per ser unes festes obertes a tothom. Durant 4 anys heu disfrutat del que ja és tradicional: bous, cavalls, música, esport, cultura, homenatges, teatre, carrosses, gincama i espectacles en general. Però també hem intentat introduir altres activitats noves. Enguany s'han introduït les curses de minimotos, competicions de ping-pong, exhibició de gossos d'atura, que aquí diem de rabera, recuperació també del correfocs. I fent un repàs dels anys anteriors, també podem trobar, en el cas dels bous, que es van introduir el que són els jocs dels Grand Prix. Sabeu que tenim bous serril i carretons per als més minuts, organitzats per la penya taurina de la Sénia. També hem hagut de millorar la seguretat dels bous, incloent tant el torill com el carafal, i sé que encara me queda per l'any que ve el que seria arreglar el banc. Ja ho farem. Pel que fa als cavalls i burros, hem aconseguit la catalogació de la festa d'interès tradicional comarcal. I aquest any, la recent Associació d'Amics dels Cavalls ja participarà en els actes de festes majors. Pel que fa a les carrosses, han augmentat la participació i el dinamisme i enguany tindran un merescut fi de festa, podent-la enllaçar amb la festa dels dissenys a la nit. També s'ha introduït a nivell de protocol, aquí ho heu vist, que els acompanyants tenen un merescut pin, igual que les dames tenen a la seva banda, promovent d'aquesta manera la igualtat. També la nit jove s'ha recuperat grups de qualitat, tot gràcies a la feina feta per la Comissió de Joves. Més coses, també s'ha realitzat un concurs de l'etapa del programa de festes i s'ha recuperat la tradicional romeria a Sant Pere. Altres actes que ja els hem incorporat i s'han quedat al programa de festes són els jocs tradicionals que també fem pels carrers, baix de saló, els castellers que puc veure aquest matí, l'exposició de bonsais i la batucada de dijous a la nit, que per cert, al final, dijous a la nit sí que vindran. I recordant, vam tenir també competicions d'escacs, trobada de vehicles antics, se van fer d'espinnings, curses de motocross i presentacions de molts llibres i exposicions de tot tipus, de pintura, ràdios antiques, etc. Ja sabem que hem de millorar també alguns dies orquestes, però espero que quan hi hagi la recuperació econòmica això es farà. Penseu que abans de la crisi se disposava del voltant de 30 euros per cada senyenc, 30 euros per cada senyenc, i ara només se'n disposen de 20 euros per cada senyenc. Per tant, aquests 4 anys s'han recollit i s'han intentat tirar endavant totes les inquietuds que ens heu fet arribar. Unes de més èxit, les altres no tant. Però el que sí que veig que funciona i molt bé és la participació de la gent del poble, les comissions. Mireu, 3 exemples. La Comissió de Bous i la Penya Taurina han millorat la festa i segur que garantiran la seva continuïtat d'aquesta tradició. La Comissió de Joves Mascarats aquest any ha debatut i ha elegit els grups que actuaran a la nit jove. A més, recordo que el dijous passat es van fer reflexionar sobre els joves que estan a fora del poble i que entre tots hem de fer que puguin tornar a casa. A més, aquest any s'està iniciant la nova Associació d'Amics dels Cavalls, com deia antes, per tant, serà la pròpia gent que li agrada d'este món que serà la que aportarà les noves idees. Per què us comento aquests exemples? Perquè tinc clar que amb aquesta línia es podria arribar a aconseguir una comissió de festes general,
una comissió de festes general representada possiblement per molts de vosaltres i que d'aquesta manera les diferents inquietuds estaran representades i així tindríem unes festes majors al grat de tothom. A banda de les comissions, he d'agrair la feina dels treballadors de l'Ajuntament i que normalment no es veu. Penseu que per cada acte que hi ha al programa, que n'hi ha molts, se necessita la coordinació i la logística, per exemple, de la policia, seguretat, acompanyament, estacionament, pel que fa a la brigada, tot el material necessari, neteja, tot el que sigui necessari més, des administratius, el protocol a seguir, assegurances, tota la documentació de cavalls, bous, etc., veterinaris, que déu-n'hi-do el que hi ha. A més, penseu que s'ha de planificar les gravacions per part de la televisió i publicitar tots els actes que es vinguin, per a que es vinguin gent de fora. I tampoc podem oblidar, perquè no seria just, gent que treballa a la Creu Roja, gent que treballa a Protecció Civil, que ens estan acompanyats i també els he vist per aquí al voltant, i també a totes les diferents entitats i persones en particular que participeu en les festes majors. Per finalitzar els agraïments, i potser dels més importants, és que sense la tasca dels nostres companys, José Luis, Tere i Marucci, aquest somni que estic vivint no seria possible. Sincerament, moltes gràcies a totes i a tots. Sense vosaltres no seria possible. Moltes gràcies. Ara sí, felicitar també a les pubilles i acompanyants, els minuts i grans, per la vostra elecció. I com a representant dels Quintos, donar-vos les gràcies per ajudar-nos el dia del recapte i compartir iniciatives que fan que el nostre poble sigui un lloc millor. També vull felicitar a Pilar Pérez Martí, fent-ho extensiu també a tota la seva família, pregonera de la nostra festa d'enguany. Així com als nostres veïns i veïnes que van néixer al poble d'Alcanar, els quals se'ls dedicarà un homenatge dins de les festes majors. Me queden dues cosetes. Primer de tot, m'agradaria tenir uns moments de record per totes aquelles persones que lluiten per sentir-se vius i que lluiten per a que la seva vida tingui sentit. Vull recordar la memòria de tots aquells que s'han deixat aquest any, recordant que l'últim dia de festes, el diumenge, el poble farà un gran homenatge al DJ Plàcid, al gran amic Plàcid. Per acomiadar-me, dir-vos, ja sense protocols pel mig, que aquests anys com a regidors m'heu fet créixer com a persona i vull donar-vos les gràcies públicament per aquest fet. He treballat pel poble com més i mai he mirat les festes com un regidor, sinó com un senyenc amb ganes de fer poble. Tinc la recompensa de la feina feta i sobretot l'amistat i el reconeixement de molts senencs i això és el que em queda dins el cor. Això és el que realment m'ha fet feliç, els valors humans dels senencs i senenques i l'esforç que entre tots hem tingut per aconseguir aquesta fita. I abans de dir adéu, vull donar les gràcies a la meva família, a la meva dona Dora, per recolzar-me i ajudar-me sempre en tot allò que he fet i per la paciència que ha demostrat. Sense tu això no seria possible. Per altra banda, també demanar disculpes al meu fill Sergi per totes les hores de jocs que li he pres i que intentaré de tot cor recompensar-li. A ell paraules emotives en aquest cas del regidor de festes Moisès, i a la seva família de venir al món i que de ben segur que sabré transmetre tot el saber i la cultura que he compartit en tots vosaltres, la vostra vàlua i el que estimem la senya. Des d'aquestes línies no em queda res més que agrair-vos el gran esforç per poder cridar entre tots ben fort. Visca la festa major del nostre poble! Visca la senya! Paraules del regidor de festes, Juan Moisés Reverter, un regidor de festes que s'ha emocionat una miqueta al final dels seus parlaments pensant en la seva dona i els seus fills, per ser un dels fills recent nascut fa molt pocs dies. En aquell moment estem veient la seva senyora en pantalla, emocionada també, evidentment. La il·lustríssima senyora Marucci Ballester Ferreres. Moment per al Parlament, en aquest cas, de l'alcaldessa de la Sénia, Marucci Ballester Ferreres, l'alcaldessa de la Sénia, que ja està dalt, guapa, elegant, per a fer el Parlament dintre del pregó i presentació de les pubilles i dames. Molt bona nit a tothom. Pregonera d'enguany, regidor de festes, pubilles, dames i acompanyants, protagonistes molt especials d'aquest acte. Pares, mares i familiars, membres del consistori, seniencs, senienques, gent de fora que ens acompanyeu, benvinguts i benvingudes a la nostra festa major.
En primer lloc, vull saludar i agrair sincerament la presència de totes les autoritats que avui ens acompanyeu, i especialment l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Balaguer, a l'alcalde de la Galera, Ramon Muñoz, a l'alcalde de Rossell i diputat provincial, Evaristo Martí, a l'alcaldessa del Vallestar, Marian Sales, i per suposat a totes les autoritats locals, expregoners i exalcaldes que avui ens feu l'honor de compartir aquest acte tan entranyable que dona inici a les nostres festes majors. Com dia la salutació del programa, les festes de Sant Bartomeu, les nostres festes d'estiu, són les més esperades de l'any i ens ajuden a gaudir d'uns dies entranyables en companyia de familiars i amics. Unes festes que no serien possibles sense la implicació de tot un poble, de les entitats i associacions que organitzen actes durant tota la setmana, del personal de l'Ajuntament, Brigada Municipal, Policia Local, Voluntaris de Protecció Civil i Creu Roja, i també l'entitat que enguany porta la barra del Vall, en aquest cas els membres de l'agrupació musical Senienca. I aquí vull fer una menció especial a Anna Miralles pel seu treball administratiu de les festes des de fa molts anys i que avui també pot exercir de mare, ja que té el goig de que el seu fill és acompanyant de dama. I Anna Miguel i Lourdes Vasco per la seva col·laboració en un dia com avui. I molt especialment a Joan Moixés, que porta 4 anys com regidor de festes i que ocupa totes les seues vacances d'estiu a arrodonir les festes, a reunir-se amb les diferents comissions que s'han creat, com la Comissió dels Bous i la recent Comissió de Cavalls, repetint els actes que tenen èxit i afegint algunes novetats, com ha dit ell, com el correfocs, torneig de ping-pong, cursa de minimotos o exhibició de gossos d'atura. En general, ha mantingut la qualitat de les festes amb una reducció del pressupost molt considerable. I aquest any, tal com ha dit ell també, amb un esforç afegit, el de ser pare per segona vegada a finals de juliol i continuar portant totes les altres regidories que porta. Crec que es mereix un fort aplaudiment. També cal destacar la Setmana Jove, abans de les festes, amb una sèrie d'actes que han acabat en una paellada popular, el de Suaquillo, amb la sorpresa del vídeo dels joves que treballen fora, molt emocionant, i la festa Flash. I aquí he de felicitar els joves mascarats per la seva col·laboració, per la seva implicació i sobretot a la regidora de Festes Populars, Tere Vidal, que també ha estat la responsable de l'espai i l'estiu, que organitza les festes que gaudim durant tot l'any, a més de les regidories que presideix. Gràcies, Tere. Aquestes són les darreres festes de la legislatura actual i crec que és just que en fem una mica de balanç. Un balanç que, a pesar d'haver sigut els anys més forts de la crisi, a pesar de les retallades en molts de serveis i en subvencions, podem dir que ha estat prou positiu i que hem reduït el deute de l'Ajuntament en 1,5 milions d'euros. Hem dut a terme les grans infraestructures que ens havíem proposat. La piscina climatitzada, que ja la vam estrenar l'any passat, penseu que avui compta en 17 persones treballant a la piscina. Tot un èxit. L'organatori, que ja el tenim a punt de ser inaugurat el mes que ve. Vam inaugurar també l'arxiu municipal, als baixos de l'Ajuntament, i el local de la policia i el jutjat de pau. Hem aconseguit que el Departament d'Ensenyament subvencionés les obres de reparació de l'escola Jaume I, que estava molt malmès, hi havia moltes escletxes i havia tingut una mica de moviment. Estem acabant la reconstrucció de la taulada del centre Marcelí Domingo. Ja està acabada a festes, però no ha pogut ser possible. Hem asfaltat molts carrers del municipi i moltes petites obres que seria difícil de nombre. Però vull destacar algunes, com les voreres del carrer Saragossa, la decoració de bocs i places, la travessia entre els carrers Berenguer i Saragossa i últimament la ronda que tenim aquí davant. Alguns els agrada, altres no,
però era una solució per al trànsit i l'enderroc de la Casa de la Cabella i construcció d'una petita plaça. Moltes d'aquestes obres s'han fet amb molt poc pressupost i amb els treballadors de la brigada municipal i també treballadors de plans d'ocupació i col·laboració social i amb projectes dels tècnics d'urbanisme de l'Ajuntament. A tots ells i a l'esforç i dedicació del seu regidor José Luis Viñas, a qui vull fer un agraïment públic. Gràcies, José Luis. El temps que queda de legislatura tenim previst realitzar 2 fases més d'asfaltat, seguir arreglant voreres i realitzar 4 obres parcialment subvencionades amb fons líders i plans de la Diputació, que són l'alberg del Molí la Vella per a usos turístics, els camins del riu, de la costa dreta i del safareig de la plaça, el canvi de faroles i voreres del carrer Berenguer Quart i reformes dels safareigs del Calvari, entre d'altres. Lamentablement, no podrem dur a terme una altra obra que teníem prevista, que era la restauració del casal d'entitats, que tenim subvencionada en fons del PUOS, d'inversions, ja que aquests ajuts, aquests fons, s'han suspès a tots els municipis. L'any passat, en aquest mateix lloc, anunciava la voluntat d'incorporar més regidors al govern i fer un govern d'unitat, que jo pensava que era necessari en temps de crisi, i com lamentablement no ha estat possible, hem decidit establir fórmules de col·laboració amb tots els grups del consistori, com ho hem fet darrerament amb l'asfaltat de carrers, i des d'aquí, pel bé del poble, els invito a seguir treballant per a dur a terme estos i d'altres projectes iniciats. Gràcies a tots els membres del consistori. També ens podem sentir moderadament optimistes si mirem les darreres xifres del Servei d'Ocupació Municipal, ja que els darrers 3 mesos s'han atès 120 persones, de les quals 62 han trobat feina. Sí que és veritat que són feines moltes i temporals i a fora del municipi, però és una feina més. També vull mencionar que s'han iniciat a col·laboració de FECOSE, FECOMS i CEMS alguns projectes públics i privats relacionats amb el món de l'empresa i el comerç que poden ajudar a activar la nostra economia, cosa que fa falta. Hem d'agrair també la solidaritat d'algunes persones que en el moment actual s'ofereixen a ajudar els altres, com és el cas del mediador social, d'estiu amb una vella, amb personal voluntari i la coordinació del servei social de l'Ajuntament. L'altre motiu per a l'optimisme és veure tota aquesta joventut que avui ens representa. Quasi a tots els conec, com és com a exalumnes meus, i algun d'ells, a més, familiar directe. Els de l'any passat els vaig tindre com a alumnes perquè tenia alumnes cada 2 anys. Però recordo a Sigla, a Daniel, a Vila, a Josep Antoni, a Pau, a Antonio, a Jonathan, a Sandra, a Andrea, a Meritxell, a Clara, a Maite, al senyor que no l'ha tingut d'alumnes, però també a tots els infantils, Jael, Júlia, Iris, Iria, Àlex, Roger, Toni, Zacarià i Òscar. Un aplaudiment per a tots ells. Vos vull dedicar una frase de John Lennon, que era un dels meus ídols quan jo era jove, que diu així: quan tenia 5 anys, la meva mare em deia que la felicitat era la clau de la vida. Quan vaig anar a l'escola, em van preguntar què volia ser gran. I vaig dir que volia ser feliç. I jo els vaig dir, em van dir que no en tenia la pregunta. No tenia la pregunta. I jo els vaig dir que eren ells els que en tenien la vida. Sigueu feliços, avui sou els protagonistes de les festes, disfruteu-les i no oblideu que representeu a tota la joventut i la infància de la Xènia. Finalment, abans de presentar la nostra pregonera, vull recordar que aquest any celebrem 35 anys de la
ajuntaments democràtics. I des d'aquí vull fer un petit homenatge als alcaldes, regidors i regidores que han invertit un part del seu temps i del seu esforç en servir a la comunitat i treballar pel nostre poble. Entre tots i totes hem ajudat a ser més. Personalment, em sento molt orgullosa de representar el poble i d'haver pogut posar el meu